L'escriptor Andreu Martín és el guanyador del Premi Pepe Carballo per la seva contribució al gènere negre i criminal. En la seva 6a edició, el guardó ha recaigut en el creador de personatges ja famosos, com ara Flanagan o Esquius. És un honor, una felicitat, rebre el Premi Pepe Carballo. Mira, els premis els prestigien dues coses, el jurat i els premiats que hi ha abans que tu. En aquest cas, tant el jurat com els que han rebut el premi abans que jo són molt admirats per mi, molt admirats. I per tant, el fet de rebre aquest premi doncs, em fa molt feliç. L'escriptor barceloní també participa aquests dies en un joc de pistes i misteris en el marc de la BC Negra.